Este és un missatge per a la gent del Pitan. No cal que insistiu. Mentre jo siga alcaldessa de València, Salvador Bolfer no serà mantenidor de cap fallera major. Perquè no em dóna la gana. Perquè no m'ix del bolso. Per això ja estic jo. I recordeu, no hi ha fallereta lletja, només whisky de menys. Au.